Bé, doncs, molt bon dia a totes, gràcies per ser aquí. Evidentment podríem estar hores davant d'una pregunta aparentment tan senzilla de com avança el procés o com es veu des del Parlament, però com que tampoc és la idea de que ens estiguem moltes hores i que només parlem d'això, doncs intento sintetitzar una mica tres idees potser que poden servir a nivell de prèvia. La primera és que el que s'ha anomenat procés i que dona la idea d'un camí a recórrer, no? D'un punt de sortida que seria la situació actual i un punt d'arribada que seria allà on volem doncs, anar, però que no per tothom pot ser al mateix lloc on volem arribar. No? Podem tenir també diferències de quin és el nostre horitzó o de quin és el nostre objectiu final. En tot cas, aquest camí que s'ha intentat dibuixar moltes vegades segurament doncs, no s'ha dibuixat amb el rigor, amb la complexitat i segurament doncs, amb la seriositat també que caldria. No? Al meu entendre, doncs, la ruptura amb l'estat espanyol, que com sabeu doncs, no és un estat que tingui els mínims democràtics que caldria per abordar els conflictes nacionals que té en el seu si, no és un estat que habiliti espais de resolució del conflicte, no és un espai que quan detecta que hi ha una majoria important doncs, en una nació sense estat, que pot ser aquesta part dels Països Catalans, el Principat, entengui doncs, que ha d'habilitar unes taules de converses i que ha d'habilitar uns mecanismes de resolució. No tenim aquest tipus d'estat espanyol, no habilita mecanismes de resolució als Països Catalans, no habilita mecanismes de resolució del conflicte al País Basc, i no habilita tampoc mecanismes de resolució dels conflictes socials que també té i que també són molt importants. Per tant, davant d'aquest estat, al meu entendre, o que nosaltres titllem d'antidemocràtic, no és senzill plantejar el dret a l'autodeterminació. I, per tant, hem d'entendre, hem de preparar-nos doncs, per reaccions de l'estat d'acord amb aquesta baixa qualitat democràtica. Reaccions que poden venir de l'àmbit judicial, n'hem començat a veure algunes, reaccions que poden venir doncs, de la mà de l'ofec econòmic, reaccions que poden venir de les clavegueres de l'Estat. L'Estat espanyol té clavegueres i ha utilitzat la guerra bruta també en moltes ocasions i, per tant, sense voluntat d'espantar i sense voluntat de dibuixar cap horitzó, diguéssim, que ens hagi de fer patir excessivament, però sí que convé situar-nos en aquesta lògica. La ruptura amb l'Estat espanyol no serà una cosa senzilla. Això el que ens porta també, jo crec, a tenir present com a prèvia és que segurament la ruptura amb l'Estat espanyol no es pot fer de la mà d'unes representants polítiques que hi hagi en un Parlament de Catalunya. Malgrat es digui que hi ha una majoria independentista al Parlament de Catalunya, no n'hi ha prou amb 72 diputades o les que fossin, sinó que cal l'activació popular de forma permanent. I ho dic perquè sovint també hem sentit o se'ns adrecen persones dient doncs, que ja s'han manifestat durant 4 o 5 anys, que elles ja van anar a votar el 27 de setembre i que veure què fem les que estem allà, que elles ja van fer el que havien de fer. Jo crec que sense voler menystenir les persones que han sortit al carrer durant 5 anys o els que siguin, o les persones que van anar a votar el 27 de setembre amb tota la il·lusió, el que ens afrontem, aquesta voluntat de ruptura amb l'Estat espanyol o aquest horitzó on volem arribar, on volem també algunes canviar bastantes coses, necessiten d'una activació popular permanent i necessiten d'una determinació no només de 72 diputades, sinó també del conjunt de la població o com a mínim de la majoria, tant de bo que sigui majoria de la gent que sí que comparteix aquest objectiu de la independència. I ho dic perquè, per exemple, quan nosaltres tinguem la capacitat, esperem algun dia, d'habilitar una agència tributària catalana, necessitarem que la majoria de la població s'adreci a aquesta agència tributària catalana i li reconegui l'autoritat a l'agència tributària catalana. De res serviria que l'autoritat només li conferíssim 72 diputades. Necessitem que les persones que comparteixen l'objectiu, i tant de bo també aquelles, encara que no el comparteixin, entenguin que hi haurà un dia que hi haurà una institucionalitat pròpia que és a la que s'hauran d'adreçar. També a nivell potser de prèvia, posant l'èmfasi en que això segurament serà una cosa
complexa i pot ser costosa i que necessita de l'activació de totes, també a nivell de prèvia recordar que nosaltres ens vam presentar a les eleccions del 27 de setembre volent-les convertir, si recordeu, en plebiscitàries davant d'un estat espanyol que no és capaç d'habilitar un mecanisme tan senzill com és convocar un referèndum perquè la població d'aquí decideixi si vol independència o no, ens vam inventar el fet de convertir unes eleccions autonòmiques ordinàries en plebiscitàries. Això què vol dir? Això vol dir doncs, que alguns li vam donar aquest caràcter plebiscitari i moltes d'altres no. I això vol dir que Junts pel Sí i la CUP li donàvem el caràcter plebiscitari, però que altres formacions polítiques no li van voler donar. I per tant, a l'hora de llegir els resultats, van començar la diversitat d'anàlisi de lectura dels resultats. Havia guanyat l'independentisme a les eleccions, sí o no? Doncs no és tan senzill de respondre, però no es tracta que ens ho responguem a nosaltres mateixos des de la passió i des del cor i diguem sí, sí, vam guanyar les eleccions del 27 de setembre. Es tracta de que a ulls del conjunt del país, a ulls del món, es pogués llegir que efectivament hi havia una majoria independentista. I malauradament, i mal ens pesi a les que militem a l'independentisme des de fa un pilot d'anys, no vam aconseguir poder ensenyar al món que hi havia una majoria social favorable a la independència. És veritat que tampoc és just dir que hi ha una majoria social que és contrària a la independència. Però això ens ha situat, al nostre entendre, amb la necessitat d'habilitar un mecanisme clar, un mecanisme en el que efectivament puguem ensenyar al món que aquesta part dels països catalans sí que tenen una majoria social, una majoria que s'expressa en un referèndum amb una pregunta que ha de ser molt clara, que és si es vol o no es vol la independència de Catalunya respecte a l'estat espanyol. És per això que nosaltres, i no només nosaltres, la gent de la CUP, de l'esquerra independentista, sinó altres formacions polítiques, entitats sobiranistes, la mateixa ANC i plataformes també doncs, que s'estan organitzant ciutadanes, comencen a reclamar o posem a sobre de la taula la idoneïtat de fer un referèndum que culmini amb aquesta legislatura i que dirimeixi de forma definitiva quin pols li fem a la democràcia i que, per tant, puguem ensenyar al conjunt del país i ensenyar també al món que hi ha una majoria, tant de bo, de gent que vol independència. En aquest moment, per tant, nosaltres, i davant d'una legislatura que es deia que havia de durar només 18 mesos, no és un calendari que vam posar nosaltres, que Junts pel Sí va posar sobre la taula i que nosaltres, de fet, ja ens sembla bé, i si ens haguessin dit 6 mesos, ens hauria semblat encara millor, creiem que podem culminar aquests 18 mesos amb la celebració d'aquest referèndum. I referèndum vol dir referèndum, és a dir, referèndum no vol dir consulta, referèndum no vol dir exercici de participació, referèndum no vol dir que fem veure que fem una consulta però que després diem que no l'hem fet. Referèndum vol dir referèndum d'autodeterminació. Vol dir que les institucions catalanes convoquen un referèndum, vol dir que habiliten la llei de referèndum pertinent perquè sigui convocat i vol dir, sobretot, que davant les amenaces i davant les coaccions hi ha un entramat institucional, jurídic i també popular que defensa la validesa d'aquest referèndum. Si nosaltres convoquem un referèndum i ho fem amb determinació i li donem, evidentment, un caràcter vinculant i evidentment expliquem que hi ha una majoria parlamentària i que hi ha un govern que acatarà els resultats i que, per tant, si guanya el sí, es procedirà a exercir de facto per la via de fet doncs, com un estat que té una majoria popular que l'avala per ser independent, entenem que la gent del no també estarà interessada en participar-hi. En la mesura que nosaltres demostrem determinació en la defensa d'aquest referèndum i en la mesura que li donem aquest caràcter vinculant i que les institucions del país es comprometin a fer efectius els resultats, creiem que automàticament s'habilita un mecanisme en el que tothom o una majoria de la població hi veurà interès en participar-hi. Per tant, el referèndum no és una reedició del 9 de novembre, per tant, el referèndum no és una consulta, sinó que el referèndum és un mecanisme democràtic, de radicalitat democràtica, que hem de poder exercir
per arribar a la independència per la via democràtica, que és d'alguna manera la que hem escollit en aquest país fins al moment. Nosaltres ens plantegem, doncs, que en aquests mesos que queden de legislatura hem de treballar per fer possible aquest referèndum, que hem d'acabar, a més, amb aquesta anomalia que ens porta també a moltes confusions, a molts malentesos i també a moltes intoxicacions, desgraciadament, en la que ens hem d'entendre amb forces polítiques amb les que hi ha moltíssimes diferències i que quan es posen aquestes diferències a sobre de la taula sembla que sigui per torpedinar el procés. Hem d'acabar amb aquesta sensació de que només és possible diluir els plantejaments que podem tenir en matèria educativa, sanitària, cultural, de concepció del territori, de defensa feminista, perquè si mantenim aquest pols és com si anéssim en contra de la independència, i l'única manera d'aconseguir això, l'única manera de ser també democràtics o de buscar la pluralitat democràtica que té aquest país és tancar aquesta etapa i fer que a partir d'aquell moment cada espai polític, cada formació política, cada grup parlamentari es pugui expressar lliurement, pugui defensar els seus programes lliurement sense necessitat de que s'entengui que això és posar pals a les rodes o que això és torpedinar el procés. Per la salut democràtica d'aquest país, convé que les persones siguem cridades a votar i puguem expressar-nos lliurement al voltant del sí o el no a la independència, i per la salut democràtica d'aquest país, convé que retornem la normalitat en el sentit que cada espai polític sigui lliure de defensar allò que cregui sense que hagi de ser acusat de coses estranyes. Esperem i confiem que això sigui possible. De fet, estem convençudes que és el millor instrument que podem posar a sobre de la taula. Nosaltres no esperem que l'Estat espanyol reconegui aquest referèndum i, per tant, doncs no estem disposades a esperar que arribi el dia que l'Estat espanyol ens convoqui a votar. Hem de ser nosaltres la que ens convoquem a nosaltres mateixes a votar i iniciem, insisteixo, doncs, l'any demà mateix d'aquest referèndum el llarg camí que haurà de seguir per fer efectius aquests resultats i per habilitar per la via de l'autoritat necessària tot allò que calgui per recuperar la sobirania sobre el nostre territori, sobre els nostres recursos, sobre les nostres infraestructures. Breument, i perquè això es tracta de tenir un intercanvi i un debat i també amb vosaltres, jo ho deixo aquí i en la part, diguéssim, de les preguntes, els suggeriments, els comentaris o les observacions, doncs encantada d'afegir el que calgui.